16 alumnes nord-americans participen en un intercanvi amb estudiants de batxillerat de l'Institut Josep Mestres i Busquets. Aquest programa va començar fa dos anys i té com a objectiu que els estudiants coneguin diferents realitats culturals i es familiaritzin amb l'ús d'altres idiomes. Los estudiantes uh, se entusiasman mucho más por el estudio de, la, de los idiomas y Yo creo que por la experiencia que tuvimos hace dos años, que por eso que, es, que somos 16 estudiantes de intercambio en vez de 6 la última vez. Los que más uh, eh, merecen nuestras uh, gracias es las familias que uh, nos ofrecen su tiempo y sus casas para que nosotros podamos uh, aprender. Paraules que cada un libro a Maitrubarás, las puedes aprender a Mails, no sé, muchas experiencias. moments de, molta, de molt riure, no sé. Mm, és una experiència molt bonica que tothom hauria de fer. Jo trobo més fàcil comunicar-me amb una persona que no està estudiant a classe. Sí, i és super interessant la seva manera de veure eh, la nostra cultura. L'alcalde Carla Ruiz ha rebut els alumnes i ha destacat la importància de programes com aquest en l'educació. Penso que aquesta iniciativa de l'Institut Mestres és força important perquè no és només l'intercanvi que normalment i usualment ho fem en, en països de la Unió Europea, sinó que en aquest cas és amb Estats Units, que és una cultura diferent, que no és la Unió Europea, però que veus també que hi ha moltes coses en comú i crec que és molt important aquest tipus de relacions perquè el que fomenta és més coneixement, més coneixement d'espais, de, de territoris, de zones diferents a la nostra i sobretot més cultura i més capacitats i oportunitats per la, per la gent de Viladecans. Els alumnes de l'Islime High School de Connecticut s'estaran fins al 22 d'aquest mes a Viladecans i a mitjans de març seran els nois i noies de la ciutat els que passaran una setmana a Estats Units.